és simple. A cada cop que el poble, a la paraula, que sia entrentosià, que sia la liberació, que el poble torna a ser un mossín el pla, la dreta prepara la contraofensiva. C'est-à-dire contra el poble. Allora, justament, la greva de 48, que partia de l'unitat, era justament perquè guanyaven per prou, viluco de la vida, però particiant en retresiet. Dopo che pare che la greva? Ya te con che fecca Siete la banda de Força Obrera de la greva, tret un de prep. Quindi se era un partito che provocarono la greva. La greva si è pas provocato per dei partits, si è provocato per sindicats, per pas bridacó. I bien sûr que el partit de Gau, el partit comunista era pas contra, i llavors, quicon que demora de l'ascenso dels sindicats, de la CGT, la FO, etc. En 47 yo ha sido la cisiu entre los Força Obrieros que quitaron la CGT. Allora, io pas que quitar la CGT l'han anat abans, los Força Obrieros. Allora, così a livello della greva, sui Carmous, così si era la repercussione d'aquella cosa della CICIU. La repercussione sì che sempre mai la prima forza, come era così nu, los treballadors units o plamai de força, même que ens ho pas que treu quatre fedo galusos de centenats. La greva si declarat culo. Culo se declarat tot poi per dire, me rappello pas el juste, me començat el 4 d'octubre en 48. E tornaren a reprendre el treball el 29 de novembre en 48. Hi ha d'affrontamento, hi ha de... Oui, i nos afrontarem més a Miserresos, a la central. A la central, el primer cop que feren venir els Miserresos, nosaltres érem de fora, te vull dir, quan els Miserresos vengueren, eren la nets, allà en passé 8 homes pique de greva dins la cura de la central. Allora, aquells camarados s'eren prisoners aquí de Serresos. Allora nosaltres esperàvem aquí, sabíem pas justícia que separaria, no ho podíem pas dir, esperàvem de fora, i tot d'un cop aquells camarados els intentaven cridar com si els malmenaven. Res no us hauríeu pas arrestats. Deurien aquell portar que hi ha encara a la central. A la central parlaves de quina central? La central de la mina. La central de la mina. La central on és que se fabrica, que la mina fabrica l'electricitat. Allora, deurien aquell portar de fer que sur ral, crisi, e nos afrontant aquí a me flits, a me CRS, gendarmos, tot el que vorràs, tot el que les forces de policia que hi ha jo. Però tant de temps que eres en greu aquí, ho saps? I jo pas clar encara. Era el debut. Perquè treu que ha tret una prep, nosaltres, els FOs, entreu un greu. I abans que ja s'ha a res, la policia l'ha enviat per protegir el que volíeu treballar. I allora, dintre, no findaré en un moment aquí, més que parlar, aquells efrits, a Iolàia no voler tornar a fotre de fora, més que nosaltres entenderem per allà. Sai que cada un, per exemple, cada un són nostre, què? I sai que jo vaig ser-hi al segon rang un flic que començava d'atrapar el mosquetón pel canó, amb la crossa. I te fotin sau el trapi pel cinturó, que jo el fotria esquinós. Memes, dins d'aquell bagarro que me n'eren, no lanceu la granada lacrimogena encara, tot el que veuràs, dins d'aquell bagarro, fill de puta, n'havien desarmat forces. L'havien penat, l'havien pres, a la força del punyet, l'havien pres el mosquetón. Encara pas tropes.
La prova que nosaltres ho tirem ben córdago. E allora Garodí, que en aquell moment era el nostre diputat, Marcel Pelliçú, telefoneu al prefet, e el prefet si d'accordi de retirar la policia, la tropa. E nosaltres demorem mettere el terreny. Per un parell de turns de prep, hi ha 5.000 aflits que investigaron Carmaus. 5.000. Quando te demoreu finalment? Que lo que passiu? Demoraron fins a la fi de la greva. E che fai? Avete fatto de... Oh sì, Lieutenant! Sì, hi ha de requisitius, hi ha de camarados requisicionats, de purgons requisicionats, hi ha forces que responderon pas a la requisició. Per exemple, com espia, que sapeva el putano, te citi aquel que coneixi, que io mai aquel que... a 20.000 frandamento, 20.000 frandamento en 1900.